Bona nit, tornem aquí a una altra entrevista de l'Espai d'Actualitat. Avui tenim l'Albert Mañosa, bona nit. Hola, bona nit. L'Albert, de fet, entre el juliol i l'agost va fer un cim de 7.135 metres i ve explicant-nos tota l'experiència i després a l'entrevista, a més, podrà veure un reportatge de 15 minutets on està resumit doncs, tot el recorregut i les petites experiències del trajecte. Primer de tot, situa'ns una mica on està el Nun, que és el nom del cim que vau fer, i això, quatre dades d'aquest cim. Bé, el Nun està a la serralada de l'Himàlaia, concretament al nord de la Índia, a la regió del Caixmir. És una regió que està, diguéssim, al costat del Pakistà, entre la Índia i el Pakistà, i és on nosaltres hem escollit aquest cim. A l'hora d'escollir, què teniu en compte? Quin criteri feu servir? Bueno, nosaltres el que estàvem buscant, som una colla d'amics que sempre hem fet muntanya junts, i llavors el que estàvem buscant era complir una mica un somni, no? que és anar a l'Himàlaia. No? Que jo crec que per molts muntanyers o per molts alpinistes això és un somni, doncs, que és el lloc on hi ha les muntanyes més grans, no? Més altes. Llavors vam buscar un cim que estigués a l'abast de les nostres possibilitats tècniques, és a dir, no vam anar buscant ni un cim tècnicament molt difícil ni una via d'ascensió molt complicada, sinó un cim en el qual doncs, la dificultat tècnica doncs, fos assolible i que, la qual cosa vol dir que ens permetés disfrutar al màxim d'aquesta ascensió. Un cop allà les coses a la realitat sempre canvien una mica, però vam estar buscant un cim així, o sigui, un cim de 7.000 metres, això era una de les coses que volíem, perquè ja havíem assolit 6.000 metres la majoria de components als Andes, i el pas següent era aquest, no? Llavors vam buscar aquest i que estigués també el màxim possible de resguardats de problemes de muntanya, sí, tipus llau, no? Que no fos una via amb molta caiguda de llaus o coses d'aquest tipus. Amb qui vas compartir, quins membres éreu per fer aquesta aventura fins al cim del Nun? Bueno, som quatre companys, concretament el Joan Malcampo, el Llorenç Font, el Xavier Brendrell i jo mateix. Aquests tres que he anomenat compartim experiències de muntanya des de fa molts anys, ells són del Baix Llobregat, per una sèrie de circumstàncies jo estic relacionat amb ells des de fa molts anys, i són de la Unió Excursionista de Catalunya de Cornellà. I llavors sota aquest grup doncs, vam muntar aquesta expedició. I qui ho va organitzar entre tots? Hi havia un que solia el paper de líder o com? Bueno, de fet, jo diria que el Llorenç és una mica l'alma mater. El Llorenç Font és l'alma mater d'aquest projecte, d'aquesta idea, que és el que ens va venir a trucar i ens va dir anem a l'Himàlaia, va, som-hi. D'això hi ha bastant temps d'antelació. I llavors el que hem fet aquí nosaltres és, per tota la logística que és una expedició, hem contractat una empresa que es dedica a muntar tota aquesta, una expedició d'aquest tipus, no? Bàsicament per tot el que fa referència a les coses del país, no? El tema de poder contractar els xerpes que són necessaris, bueno, són imprescindibles, jo diria, a portejadors i tota la infraestructura que necessites de tendes i que necessitaràs allà quan estiguis tant al camp base com als camps d'alçada. Al final vam estar mirant diferents possibilitats i ens vam portar al final fins amb en Xavi Arias. Xavi Arias, que té una empresa que es diu Infinite Emotions. El Xavi Arias és un dels alpinistes catalans més importants del moment. Té 6-8 mils, en aquests moments precisament està al Manaslu, que és un 8 mil, doncs intentant pujar-lo. Aquest mes de març ha estat a Annapurna, que desgraciadament hi va haver aquest accident que va morir aquest alpinista del Tolo Calafat, i és una persona doncs, amb una experiència importantíssima en el món de l'alpinisme, i a més de seguida vam connectar amb ell, i més que un guia, que és el que era la seva feina amb aquesta expedició, ha sigut un company i alhora ha sigut algú que ens ha ajudat a tots a poder pujar al cim. Tot i anar amb gent amb experiència i amb uns mínims garantits perquè anàveu així organitzats per aquesta empresa, què és el que us feia més por
del recorregut? Bueno, de fet, cada u tenim les nostres pors, no? De fet, tots més o menys coneixem el que ens trobarem, no? Però, bueno, sempre penses, bueno, en el meu cas, no? Com aguantarem amb els camps d'alçada, no? Que és un lloc que moltes vegades ja has d'estar dies o has d'estar dintre una tenda bastanta estona. El mal d'alçada, el gran tema d'aquestes ascensions, com em pot afectar el mal d'alçada? Jo ja havia estat a 6.000, 6.500 metres, i havia anat, no m'havia afectat massa, però sempre no saps com et sortirà, aquest és un tema molt important en aquestes expedicions, que no t'agafi cap malaltia, que no et deixi pujar al cim, coses d'aquest tipus, jo diria que és les pors que acabes tenint. Com està organitzat el recorregut fins al cim? Perquè el reportatge veiem que s'anomenen coses com el camp base, el camp intermig... Bueno, bàsicament, és a dir, tu el que fas és una aproximació fins al lloc més proper. En el nostre cas vam fer una aproximació fins a la ciutat de Lé, que és allà on s'arriba amb avió. I d'allà doncs, vam anar fins a un poble que es diu Tangol, que és l'últim lloc que pots arribar amb cotxe, diguéssim. Llavors, això, amb unes pistes que hi han, que bueno, hi estàs força estona i són bastant espectaculars, arribes a aquesta població de Tangol, que és un lloc molt petit, i aquí és on comences a caminar. No? Llavors, d'aquí, i per lo que és l'aclimatació, que és el punt més important per al tema del mal d'alçada que feia referència fa una estona, comences a caminar i el més aviat, o sigui, assolir una alçada bastant a poc a poc. Sobretot per això, per l'aclimatació. Llavors, en el cas nostre vam fer un camp intermig, 4.200 metres, fins a arribar, i l'endemà vam fer una altra etapa fins al camp base, que és estar a 4.600 metres. A partir d'aquí, per assolir el cim, hi ha tres camps d'alçada, camp 1, camp 2, camp 3, i aquests camps doncs, estan a diferents nivells i els anem fent a poc, amb diferents etapes, per anar assolint aquestes alçades amb tranquil·litat, perquè el cos se't vagi habituant a aquestes alçades.